L'equip de Copa Catalunya del Club Bàsquet Adepaf s'enfrontava aquest passat cap de setmana a un dels equips més forts de la categoria, l'Aracena-Sant Josep A, que actualment comparteix el liderat amb el Santa Coloma amb 13 victòries i 4 derrotes. Els figuerencs, tot i el seu bon joc, no van poder evitar la renda final de 56-63, que el deixa a la 9a posició amb 8 victòries i 9 derrotes. En la propera jornada, els figuerencs es desplacen a la pista del Masnou, equip que es troba a la part baixa de la classificació amb només 6 victòries.